A mi no m'agrada gaire aquesta. Bueno, és vermelleta, està bé. T'agrada aquesta que té dos colors? No ho sé. I aquesta és molt, molt, molt rància, no? És una pedra. Podeu explicar què esteu fent? Estem jutjant les pedres. No, no, no. El judici de pedra no era això.